necessitem que deixin arribar la gent i necessitem que hi hagi una via segura, que és el que reivindica avui la ciutadania al carrer, perquè la gent no s'hagi de llançar amb les seves criatures al mar. No? Això ens omple de vergonya. Barcelona està preparada per acollir a més persones i simplement necessitem uns estats que deixin de mirar cap a una altra banda, que s'humanitzin sobretot, no? I que ens deixin ser una ciutat per la vida i per les persones, que és el que volem ser.